No fa gaire vam tenir ocasió d'estar amb Josep Pasqual a l'Estartit perquè ens expliqués, no sé si us recordareu, les característiques de la tramuntana i com aquest vent està deixant de bufar, tot i que portem dos dies que déu-n'hi-do, eh? Això sí, ja no bufa amb la freqüència habitual dels darrers anys. Ell no es qualifica de meteoròleg, però porta molts anys encarregant-se de l'estació meteorològica de l'Estartit i recollint dades cada dia, ho fa cada dia. Ens ho va ensenyar i ara també ens ho ensenyarà. Ara la seva tasca d'observador meteorològic ha estat seleccionada per Green Destinations com una de les 100 millors pràctiques de l'any 2023. I avui ens hem fet ressò de la notícia, hem parlat amb ell en el programa Fet a Mida de la xarxa. Correcte, companys, doncs som aquí just on en Josep Pasqual fa la seva observació meteorològica davant l'oficina de turisme de l'Estartit. I nosaltres, per conèixer més sobre aquest reconeixement que li han donat de Green Destinations, que recordem que és una entitat internacional que reconeix el turisme sostenible i també les bones pràctiques arreu del món. I una de les bones pràctiques és la d'en Josep, com comentàvem. Així que anem a conèixer més sobre aquesta bona tasca, aquesta bona pràctica de la mà d'en Josep. Hola, Josep, bona tarda. Bona dia, bona tarda. Bueno, gràcies per rebre'ns i per obrir-nos la porta al teu observador meteorològic. Vull que m'expliquis una mica a mi i a l'audiència que es troba a casa com es fa aquesta observació meteorològica. Com treballes aquí, Josep? Doncs en principi és una estació meteorològica que és des de l'any 1975 i hi ha diferents aparells que són, podríem dir, analògics, però també hi ha l'estació moderna digital. A veure com funciona aquests aparells que tenim per aquí. Sí, per exemple, doncs això és un pluviòmetre de tota la vida, és un pluviòmetre Hellman, que té 200 centímetres quadrats de diàmetre, de superfície, perdó, i que l'aigua entra per aquí, passa per aquest embut i es posa aquí dintre aquest pot i després, amb una proveta, doncs mesurem la quantitat de pluja que cau, no? Que, per cert, aquest any fa moltes vagues. És a dir, amb aquest aparell tu ja saps quants litres per metre quadrat ha caigut? Exactament, sí, sí. El que passa és que després hi ha altres aparells. Anem-hi, ensenya'm-els. A veure. Per exemple, aquest d'aquí és un registrador de l'estació automàtica. Té com un balancí que, en funció que cauen les gotes de pluja, es va movent i cada dues dècimes de litre per metre quadrat doncs marca una senyal i va acumulant la pluja. I, a més, sabem a quina hora ho ha fet, és a dir, la intensitat. I per la intensitat encara tenim aquell pluviògraf antic. Anem-hi, perquè aquests aparells a mi em semblen tots iguals, però des de la ignorància, sí, ets tot un professional. Aquest, doncs, és un pluviògraf que ara no hi tinc paper, perquè tampoc, com que no plou, no... Mala notícia. Sí, mala notícia. Doncs, en realitat, l'aigua que cau es fica aquí dintre, passa per aquest tub, va a dintre d'aquest dipòsit, a dintre d'aquest dipòsit hi ha una boia, i apoyada d'aquesta boia hi ha aquest plomí que, posant un paper aquí, va dibuixant la intensitat de la pluja i a quines hores plou. Aquí també podem veure si hi ha fang, no, la pluja, Josep? Però això ho faig des d'un altre format. Però a mi m'ho has comentat algun cop, això, ja, no? Sí, sí, poso un gibrell al terrat, quan previsiblement amb alçada hi ha vents del sud que porten pols del Sàhara, deixo aixugar l'aigua i després la peso amb una balança de precisió i permet saber la quantitat de fang que hi ha per metre quadrat. Ara anem a visitar aquesta caseta que tens aquí, Josep, i m'expliques una mica què és el que treballes des d'aquí. Venim, que ho pugui veure també el meu company i que ho puguin veure des de casa. Explica'ns què és el que tenim aquí, Josep. Exactament, això és el conjunt, diguéssim, la caseta que dius és una gàbia meteorològica, com pots veure està formada per persianes, doble persiana a la part sud, est i oest, per evitar la radiació solar i per la reflectida pel terra. Llavors aquí dintre tenim un termòmetre de màxima, un de mínima, aquests dos és el psicròmetre, que serveix per mirar la humitat relativa de l'aire, és un termòmetre sec i un de moll que per diferència de temperatura sabem quina humitat hi ha. Aquell d'allà darrere és un evaporímetre, té un paper secant a baix i a mesura que va baixant l'aigua doncs podem saber el que s'ha evaporat en 24 hores. I ja finalment aquest registrador està registrant setmanalment
la temperatura i l'humitat relativa. Molt bé, Josep. Moltes gràcies per la teva explicació. Ja ho aprofundirem una miqueta més un altre dia, perquè també sabem que mesures la temperatura del mar i que tens al dia aquesta temperatura i també informes sobre el canvi climàtic a tota la ciutadania, no només de l'Estartit, sinó arreu de la comarca. Moltes gràcies. I ara, si et sembla, tornem amb els nostres companys, que comentin una mica amb l'Alfred també, que és el que he comentat aquí, que deien que eres una eminència del món de la meteorologia. I ja sabeu, si voleu saber tot el temps des del quilòmetre zero de la comarca del Baix Empordà, en Josep Pasqual us ho pot explicar. Records, Alfred. Com us dèiem, era el reportatge que avui hem emès en directe, això sí, des de l'Estartit, per al programa fet a mida de la xarxa. Us puc garantir que en Josep Pasqual és tot un professional, encara que ell no es consideri meteoròleg, perquè, evidentment, és una pràctica que va començar com una afició, però que al final s'ha convertit en tot un art, que per això ha estat premiat i reconegut com a una de les 100 millors pràctiques del 2023.